L'Edat Mitjana. Des de la caiguda de l'Imperi Romà a la caiguda de Constantinoble el 1453 i el descobriment d'Amèrica el 1492. L'Edat Mitjana es divideix en 3 períodes: l'Alta Edat Mitjana, del segle V fins aproximadament al segle X, la Plena Edat Mitjana, que abarcaria el segle XI, XII i XIII, i la Baixa Edat Mitjana del segle XIV i XV. Aquest període es caracteritza pel pas d'un mode de producció esclavista al sistema feudal. La societat es fonamenta en diferents estaments, dividits en els privilegiats i els no privilegiats. En l'àmbit de la cultura es va substituir el classicisme pel teocentrisme cristià i islàmic, i en l'art apareix primer el preromànic, a continuació el romànic i al final de l'Edat Mitjana el gòtic.